eCall és el nom del sistema d'emergències que hauran de portar tots els vehicles dels països de la Unió Europea a partir de 2017. Si un cotxe pateix un accident, el sistema crea de forma automàtica un enllaç de veu al centre d'emergències 112 més proper. A més, transmet l'hora exacta del sinistre, les dades del vehicle i la seva geolocalització. El sistema també es pot accionar manualment per comunicar-se amb el servei d'emergència 112 quan el conductor del vehicle pateix alguna indisposició. La Unió Europea calcula que amb la posada en marxa d'aquest sistema d'alerta d'emergència disminuirà en un 40% el temps de resposta dels serveis de socors en les àrees urbanes i en un 50% en les àrees rurals. Això reduirà el nombre de víctimes mortals per accident de trànsit i la gravetat de les lesions. D'altra banda, permetrà als centres de control de trànsit desviar la circulació, evitar embussos i, per tant, reduir la contaminació.